Hola, sóc la Marta d'Espai Magnòlia i avui en aquest vídeo m'agradaria poder compartir i poder donar resposta a una pregunta que moltes persones es fan i és que si es pot o no perdonar una infidelitat. L'opinió que jo donaré, o la resposta, ve basada de tot el coneixement, de l'experiència com a terapeuta i coach, però també des de la vivència personal d'haver viscut una infidelitat amb carn pròpia. Llavors donaré una mica això, l'opinió des de la part més terapèutica, però també la part més personal. El dolor tan intens que es viu en una infidelitat és perquè inicialment, quan tu inicies una relació amb una persona que t'atrau, que admires els seus dons i talents i que encaixa amb els teus valors profunds, llavors s'inicia una mena de compromís, de pacte, que no té per què casar-te, o sigui, no té per què ser oficial, sinó és un acord verbal i àlmic en què d'alguna manera us jureu respecte, fidelitat, honestedat i d'alguna manera també us acompanyeu en tots els processos vitals, siguin tots els reptes que cada un va enfrontant-se a la vida. Llavors, per mi, la parella ha de ser com aquest binomi, aquestes dues persones que per mi són com l'àngel de la guarda de cada un. O sigui, la parella ha de ser, des del meu punt de vista, la persona que et sents recolzada, que et sents respectada i que et sents sobretot protegida. Perquè la relació funcioni, una de les coses bàsiques, l'eix principal és l'honestedat. Perquè al llarg de la vida poden anar passant moltes coses, nosaltres també podem canviar i pot arribar al punt que nosaltres deixem d'estar enamorats o deixem d'estimar aquella persona, sigui perquè els seus actes deixem d'admirar-la o simplement tenim com altres necessitats de vida que ja no estan en ressonància amb la vida de l'altra persona. Llavors, quan jo dic que el pilar bàsic de la relació és la honestedat, és perquè ja pot arribar al punt en què tu amb la parella ja no estigueu amb la mateixa ressonància o tingueu els mateixos objectius. Llavors l'honestedat aquí també és important perquè un ha de ser prou honest, íntegre i ha d'estimar a tal punt a l'altra persona per poder dir, ostres, mira, jo m'ha arribat al punt en què jo sento que el meu camí necessita una altra direcció. I aquí arriba el moment en què tu te separes de la parella. També cal dir una cosa, que moltes vegades busquem això, l'amor per sempre. Sí que poden haver-hi parelles que durin tota la vida, però una cosa que tenir en compte és que arriba un moment que arriba la separació, sempre d'una relació, perquè tu pots estar tota la vida però hi ha un moment en què un dels dos mor abans. Llavors hi ha una separació, hi ha un dol. Llavors, el fet de comprendre que nosaltres estem amb una persona un temps determinat sempre acaba arribant la separació, sigui per la mort o sigui perquè hi ha diferents objectius o diferents motors vitals. El problema de la infidelitat és que en algun punt en què una de les dues persones hauria de ser honest per dir, ostres, no acabem d'encaixar o busquem coses diferents o tenim necessitats diferents, aquí les persones una de les dues deixa de ser honesta i decideix realitzar les seves satisfaccions o el seu camí de vida paral·lelament amb una altra persona. Què passa? Que la persona víctima, la que pateix l'infidelitat, aquí ella pot estar bé amb la persona i aquí es realitza un trencament, sobretot quan la persona és conscient de que se li ha sigut infidel. I aquí hi ha un trencament perquè l'eix principal perquè una relació funcioni és l'honestedat. I quan es trenca això, sigui perquè la persona ha sigut infidel emocionalment o sexualment, aquí hi ha un tall profund, sigui a nivell de valors, però també a nivell energètic.
Llavors és important veure que hi ha una de les coses que quan es trenca la honestedat i quan es trenca aquest punt base, llavors és impossible tornar a enganxar. O sigui, és com un gerro, no?, que es trenca, molt bé, cau a terra, tu pots agafar superglue, pots enganxar, però el gerro sempre tindrà esquerdes, encara que l'omplis d'aigua, doncs pot ser que algun dia s'escapi, no?, o gotegi. Llavors, el problema de voler tornar després d'una infidelitat és que la confiança, no?, o sigui, l'honestedat, no?, aquest punt clau, no podrà tornar a ser-hi mai amb el 100% de plenitud. O sigui, sempre hi haurà aquella petita desconfiança. Llavors, quan parlem de perdonar una infidelitat, es pot perdonar en el sentit de que tu pots entendre per què la persona ha actuat així. Tu pots ser comprensiva, tu pots entendre que tot té un sentit i que allò potser t'ha ajudat a veure coses de la relació que no anaven bé. Una cosa és el perdó, que per mi el perdó és alliberar, és comprendre, alliberar, deixar anar. I l'altra cosa molt diferent que no es parla, perquè es parla molt, es pot perdonar una infidelitat? Sí, jo penso que es pot perdonar una infidelitat, però el perdó no té res a veure amb continuar amb la relació. O sigui, una cosa és el perdó, el poder comprendre, el poder ser compassiu amb per què la persona ha arribat a aquest extrem o per què ha fet el que ha fet. Pots alliberar el dolor després d'un procés de dol, però per mi, des de la meva experiència i del que he vist a nivell també de teràpia i de coaching, és que no es pot tornar des del punt d'igualtat que s'estava a l'inici de la relació. Perquè a l'inici de la relació és com hi ha el punt d'honestedat i es va construint i consolidant aquesta relació. En el moment que es trenca aquesta honestedat, simplement allò ja no pot tornar a encaixar. Sempre hi haurà el dubte. Quan la persona vingui més tard o estigui mirant el mòbil o qualsevol cosa, hi haurà aquella desconfiança. Per això, per mi, és important fer aquesta diferència. Una cosa és el perdó, que és la comprensió i alliberació de dolor després d'un dol, perquè això de quan vius una infidelitat, tu has de fer un dol. O sigui, aquell compromís, allò s'ha mort, allò ja no tornarà mai més a ser. Per tant, aquí hi ha un procés en què tu necessites separar-te de la persona, necessites d'alguna manera tornar a tu, analitzar tot el que has viscut, com has viscut, per què, i llavors poder continuar amb la teva vida. Les parelles que després d'una infidelitat continuen, sí, poden continuar, però si un és honest amb un mateix, la confiança que tu tenies a l'inici no la tornes a tenir mai més. Aquella persona ha trencat una cosa, t'ha fallat i pots entendre-ho, però aquella tranquil·litat i aquell amor no poden tornar a ser com a l'inici. Llavors, a mi el meu consell és de dir sí, entenc, però em retiro sano. I llavors és molt important entendre que més enllà de si et quedes o no et quedes, és el fet de veure que si tu ets una persona que té uns valors profunds de l'honestedat, del compromís, de la fidelitat, del respecte, i la persona t'és infidel, aquesta persona t'està dient és egoista, ha prioritzat a la seva, com es diu, els seus impulsos abans que el teu amor i respecte. Aquesta persona ha mirat per ella, aquesta persona és egoista, aquesta persona no t'estima ni et respecta. Aquesta persona no té el coratge de ser honesta i dir, ostres, s'ha acabat. Aquesta persona és covarda, no? És egoista. Llavors, sabent com és aquella persona i sabent com ets tu amb els teus valors, veure que també esteu en dos moments vitals i en dos valors diferents, molt diferents. I quan tu construeixes una relació amb dues persones tan diferents, aquí mai hi haurà harmonia.
és impossible. Sempre hi haurà un desequilibri. I no només en els actes de dia a dia, sinó a nivell energètic. Serà una persona que agafarà molta més energia de la que necessita. Llavors tu et sentiràs també cansada, drenada i acabaràs amb aquesta tristesa profunda. Llavors, més enllà de si es pot o no perdonar la infidelitat, és veure que la persona, un cop traspassa aquest umbral d'honestedat i va en el grup dels covards i egoistes, tu aquí ja no pots relacionar-te de la mateixa manera. I aquí, des del meu punt de vista, és deixar anar i fer un dol, entendre què ha passat, si aquella persona ja era així de l'inici i no ho va saber veure o realment ha acabat actuant amb egoisme, i construir això una altra vegada, reconstruir-te i buscar una persona que pugui alinear-se amb els mateixos valors i compromisos.